Avui hem condemnat aquests atemptats a Barcelona. Condemnem, doncs, i amb aquests 5 minuts de silenci, a la ciutadania fa palesa la seva voluntat de lluitar contra el terrorisme, contra la por i, doncs, en definitiva, defensar la llibertat i la democràcia. Per tant, demanar a tota la ciutadania calma, tranquil·litat i, sobretot, molta confiança.